Jo tinc força memòria per les cares, per la gent, i a vostè el vaig veure a l'entrada del nou centre de congressos de la ciutat. Entenc que per això cal anar-hi net, tant per fora com per dins, i buidat del tot. Si de cas, tan sols amb el teu nom i cognoms al cap, per si algú te'ls demanava. Per culpa d'internet i dels telèfons mòbils ja no es venen diaris com abans, ni fascicles ni revistes. Els meus ulls van agrair deixar de banda tota aquella literatura llegida a correcuita per mirar directament la vida, el món.